El que fem és treballar conjuntament els 5 municipis del Delta i treballar amb promoure la innovació, promoure la relació entre empreses i centres de coneixement i generar també nous projectes que puguin servir per millorar la competitivitat del territori. Què vol dir això? Vol dir que treballem, per exemple, amb un taller de cooperació social, amb intel·ligència artificial. En el cas de Viladecans estem desenvolupant un projecte d'intel·ligència artificial aplicada als serveis públics i de gestió també de dades per gestionar els serveis municipals. Bé, tot això són experiències que d'alguna manera el que tenen com a sentit és després fer transferència tant a les empreses i treballar amb les empreses també per poder millorar els productes, com també, lògicament, nosaltres millorar el servei als ciutadans i ciutadanes directament a través de la utilització de la tecnologia. La nostra aportació al InnoDelta és la de la generació de empreses de base tecnològica que estaran ubicades a Castelldefels, al Delta, amb l'objectiu de generar llocs de feina d'alt valor afegit per als nostres joves. Hem creat ja 11 empreses, startups d'alta tecnologia i con InnoDelta intentarem accelerar aquests processos i crear moltes més. Cimbre tiene experiencia de 35 años en transformar los resultados de la investigación en productos que luego se pueden llevar al mercado. Entonces, esa cultura que tenemos de valorización, es decir, algo que tiene valor, transformarlo en un producto y luego de llevarlo al mercado, pues es lo que esperamos transferir, digamos, al conjunto de emprendedores que hay en todo el Delta y también a las empresas que pueden ir surgiendo. Y por qué no, también impulsar la creación de alguna de estas empresas en el Delta, como ya hemos hecho, que hay ya dos de ellas que están operando aquí.